passa? Hi ha com molt sol, no? Molesta com massa els ulls i no duc ulleres de sol. Com estàs? Benvingut, benvinguda a un altre vídeo. Avui pensava que no hi hauria vídeo i ho pensava fermament perquè durant el dia d'ahir vaig estar fent un munt de coses, vaig estar ordenant parts de la casa que encara no coneixes, però que m'agradaria ensenyar-te properament perquè diria que tindran bastant pes durant aquest any. I això, vaig estar fent coses però no vaig gravar res. Ja t'ho ensenyaré més endavant, un altre dia. I pensava, vols dir que serà el primer dia en què no penjaràs un blog? Un blog, un vídeo, una reflexió? Ja m'entens, perquè això de dir-li blog cada vegada m'agrada menys. No sé si dir-li diari. Bé, és igual, ja ho reflexionaré. Ara, el que et volia dir és que si és tan fàcil com treure el mòbil i gravar explicant que ahir no vaig poder fer un vídeo però que l'estic fent avui perquè em ve de gust penjar-lo, perquè em ve de gust no fallar ja des del primer dia, doncs més que res perquè no creï precedent de que si ja vaig fallar un dia no passa res si fallo dos. Saps què vull dir? Ara estic per Palma, això és el parc de les estacions, i me'n vaig cap a casa i ja està, penjaré aquest vídeo per no penjar, o sigui, perquè no hi hagi, perquè no em posis falta, saps què vull dir? Potser et sembla una reflexió una mica tonta, una mica absurda, però el que volia era això, cobrir l'expedient. He treballat aquesta nit, ara he vingut aquí a fer una reunió, estic molt cansat, m'agradaria anar-me'n a dormir, però no serà possible fins que no sigui la nit. Que es faci de nit ja, per favor. No acostumo a passejar jo per aquí, I mira, una xurreria, una creperia, allà una altra xurreria, aquí hi ha com el barquito pirata. Bé, res, me'n vaig cap a casa a acabar de preparar el dinar, he fet un pollastre amb salsa, l'he deixat a mig fer perquè se m'acabava el temps i ara l'acabaré de fer i dinarem. Adéu-siau.